Durant molt de temps s'ha negat la necessitat d'un centre cívic al barri vell. Semblava que els centres cívics fossin un equipament pels barris perifèrics. Aquests 8 darrers anys de xarxa de centres cívics han demostrat, amb fets, més de 30.000 persones han participat el 2010 en activitats del centre cívic, 427 entitats han organitzat activitats en els centres cívics. La demanda d'un centre cívic al barri vell ja era gairebé un clamor. Fa cosa de 6 anys vam obrir un casal per gent gran, aquí molt a prop, a l'edifici Fòrum. Les activitats han crescut i cada dia ens arribaven de diferents entitats del barri vell, del Mercadal, la necessitat d'aquest centre cívic. Finalment, el govern de la ciutat, els altres partits de govern van entendre això, fa cosa d'un any i mig, i ens hem posat a treballar. Un xic tard, penso jo, però ara ja és inevitable que d'aquí un any i mig, com a màxim, el cinema modern, remodelat, sigui el centre cívic del barri vell Mercadal. I això tanca el que anomenaríem un concepte clau de que el centre cívic seria el 8è centre cívic de la ciutat, serveixen com a equipament de proximitat perquè els ciutadans siguin protagonistes de les seves activitats, de la cultura, de la participació, i alhora teixeixin comunitat. Moltes vegades es parla de participació, es parla de processos participatius, però per mi el més important és el que el dia a dia s'està fent en tots els centres cívics de la ciutat. Aquestes activitats que ens porten a tancar fins a les 12 de la nit, molt bé els caps de setmana, en definitiva, és això el que marca un determinat model. Aquests centres cívics, a més, gaudeixen de vegades de centres socials als quals estan més o menys lligats. Això passa amb casals de gent gran, que tenen un centre cívic de referència. Això ens passa a Germans Sàbat, per exemple, que el casal de gent gran de Germans Sàbat té com a centre de referència el Ter. Ens passa també a Palau, ens passa a altres indrets. Jo penso que és important que aconseguim complementar els espais monogràfics, espais per gent gran, amb espais oberts al conjunt de la ciutat. Penso que se retroalimenten. Aquest és una mica el nostre model. I també en àmbits on construir un centre cívic pot ser difícil. Per això en aquests moments nosaltres ens plantegem la possibilitat a Güell de Besa aconseguir una permuta que ens permeti uns baixos d'uns 1.000-1.200 metres quadrats i que aquest centre social, potser no serà un centre cívic amb tots els ajuts, depenent del de Sant Narcís, pugui fer activitats. També estem pensant en la zona sud de la ciutat. Ja sabeu que vam fer una permuta en Hipercor, d'un xalet situat al costat d'una plaça. Pensem que aquest espai, relativament a prop d'una zona amb important construcció, podia jugar aquest paper depenent del de Palau. Per tant, estem en condicions, a la propera legislatura, sense una despesa gaire més important, mantenir una xarxa potent de centres cívics que penso que caracteritzen la nostra ciutat. Per últim, Can Ninet Marfà, ja sabeu que la Marfà ha estat una acció important, lenta però important, i ara inaugurarem per fires. Nosaltres hem plantejat que Can Ninet Marfà s'entengui com un sol equipament. Primer, això ens permet optimitzar recursos, i en moments com aquest és molt important l'austeritat. Segon, permet que un equipament petit, que s'ha quedat molt petit com Can Ninetes, pugui amb la Marfà multiplicar les activitats socials i cíviques de la zona, i alhora també creiem que els bucs d'assaig que tenim en el tercer pis o la biblioteca complementen perfectament el que ja és el model de centres cívics. Tenim centres cívics amb biblioteca i col·laborem d'una manera molt estreta, i ara són centres cívics amb bucs d'assaig, també col·laborarem en cultura, col·laborem amb el barri per fer d'això un element potent. En definitiva, el que cal és que tot ciutadà de Girona tingui molt a prop un centre de proximitat que li permeti la convivència, perquè la convivència va molt lligada a perdre les pors. Güell de Besa, a l'altre cantó del Güell, a la zona que es diu Parador del Güell, que en aquests moments no s'està construint, allà hi tenim 800 metres quadrats d'equipament i, per tant, les possibilitats quines serien?
Allà no és una zona que a nosaltres ens interessi especialment tenir un equipament, a l'altre cantó del Güell, a prop dels maristes, i en canvi sí que ens interessaria permutar amb uns baixos del barri ja construïts de Güell de Besa, el més cèntrics possible. Els veïns ho han demanat moltes vegades, pensem que això és factible, hem parlat amb alguns propietaris que tenen baixos a Güell de Besa i tenen metres quadrats a la zona del Parador del Güell, i per tant aquesta permuta seria factible, favorable a l'Ajuntament, i que podríem aconseguir a curt termini aquest equipament que necessita el barri de Güell de Besa. En aquests últims 7 anys hem doblat el nombre de persones que venen als centres cívics. Això per mi, com a responsable d'aquests centres cívics, és una satisfacció, però també és constatar que aquest model no és ni alternatiu, no és alternatiu a altres equipaments culturals, sinó que és complementari. És a dir, el centre cívic no és un equipament cultural, no és un equipament descentralitzat de l'Ajuntament, és un equipament que té ànima i vida pròpia, equipament de proximitat, que fa totes aquestes activitats, que les fa en xarxa, però que té una particularitat, que, a veure, una Mercè o una casa de cultura és molt una activitat feta de dalt a baix, molt estructurada, mentre que un centre cívic, el veí és el protagonista. El veí pot, amb un altre veí, en el bar del centre cívic, acordar fer no sé què, parlar amb el director i acabar-ho fent. Jo penso que això és perfectament complementari amb altres qüestions. I, a més, surt molt rentable. És a dir, en aquests moments, els 7 centres cívics de la ciutat, junts, gasten menys que la programació de la Mercè. Per tant, constatable, és a dir, 7 centres cívics, amb totes aquestes activitats, gasten un xic menys que tot el que gasta la Mercè. Què vull dir? Que la Mercè no ens ha de gastar menys? No, estic dient que ens està sortint molt bé, tot aquest munt d'activitats a un preu raonable. Per què? El 75% de les activitats dels centres cívics les fan les entitats. Nosaltres facilitem, nosaltres ajudem, agafem les inscripcions, les trucades, posem les taules, donem un cop de mà a aquestes activitats. Però clar, això què passa? Doncs que amb crisis estem fent més coses que abans de la crisi. Aquest és un bon model.